Soc Sergi Moncusí, director de l'Escola Saavedra. Des del 2018 hem fet una aposta ferma per implementar la robòtica com a pilar fonamental del projecte educatiu, perquè pensem que és important assegurar la competència digital de l'alumnat. A més, potenciem la creativitat, tots fomentant solucions enginyoses als problemes i als reptes que plantegem als alumnes. Aprenem a prototipar i a generar solucions i aplicacions noves sobre processos ja consolidats. A més, la robòtica i el pensament computacional afavoreix el treball col·laboratiu dels alumnes. Des de l'escola volem dotar els nostres nens i nenes amb criteri a l'hora d'utilitzar les xarxes i les noves tecnologies.